Aquest cap de setmana comencem la temporada d'esquí a la ciutat, amb la Fira Tas de Neu i la presència de les diferents estacions d'esquí alpí i nòrdic de Catalunya i de l'Estat. També podeu escoltar els concerts de Senyor Chinarro, la bien querida o Standstill. A la segona edició del cicle Tenim drets, a la Farinera del Clot. Pels amants dels animals, el Saló Animalada promou des del Palau Sant Jordi el benestar dels animals abandonats amb tallers educatius i conferències. A la Plana Teatral no us podeu perdre les estrenes dels pingüins de A l'Arc a les 8, el TNC, ni les divagacions sobre la mort de No som res, al Sant Andreu Teatre. Aquestes són les opcions. Amb què us quedeu?